Quan encara queden 4 dies perquè es faci, la cursa de la Mercè 2019 ja té 12.000 inscrits. Un 30% són dones, una proporció que es manté gairebé inalterable en les 7 últimes edicions. Amb sortida i arribada a l'Avinguda Maria Cristina, diumenge aquesta cursa popular de 10 quilòmetres de recorregut arribarà a l'edició número 41 i tancarà les festes de la Mercè. Aquest matí se n'ha fet la presentació oficial. Els atletes més destacats que hi prendran part són, en categoria masculina, Murat El Banuri, que té el rècord de la prova, Artur Bossi i Dimitris Sergiogins, mentre que en dones, Míriam Ortiz, Gemma Barrachina o l'equatoriana Alexandra Tuapavanta seran les favorites. Aquest any la Fira del Corredor s'instal·larà al Museu del Disseny Hub. La imatge del dia s'ha vist al Mundial d'Halterofília de Pattaya, on la colombiana Lady Solís ha sofert una incontinència urinària quan ha fet l'esforç d'aixecar 142 quilos en 2 temps, per un 247 en el total olímpic. L'esforç